Voleu tastar unes mandonguilles tan saboroses com aquestes? Hem fet servir vedella de la marca 100% criada a Lleida de Plus Fresc. És important que la ceba la fem a foc mig tirant a baix, perquè així es va caramel·litzant i tot aquest gustet es passarà després de la tomata. Posar-hi una mica de sucre a la tomata quan és natural perquè li tregui una mica l'acidesa. Perquè les mandonguilles quedin més meloses, farem servir la molla d'una llesca de pa amb una mica de llet. Ara, quan les traiem del foc, les posarem en un plat amb una mica de paper perquè no tinguin un excés d'oli.